Tots alguna vegada a la vida hem sentit algun pitido a la oïda. Eh, normalment dura uns segons o un minut i desapareix, no? Però hi ha persones que això es converteix realment en una incomoditat perquè és patològic, és a dir, perquè estan constantment sentint un petit sorollet a la oïda que al final t'hi acostumes, però que clar, això disminueix la teva qualitat de vida. Anem a parlar dels acúfans. Estem a Maxoni amb la seva directora tècnica que és la Lourdes Càmera. Lourdes, hi ha persones no ho sabíem, ja és veritat que ara arran, per exemple, Santiago Segura, que Chaparro, és a dir, personalitats importants, conegudes, han reconegut que són persones que pateixen acúfens. Hi ha molta gent que ho té, això? Pues sí, sí, hi ha bastanta gent que té, que, bueno, molta gent, de fet, que té acúfens o tinnitus, que se'n diuen també, eh, uh, i el que passa és que no és un problema molt important mentre està en un nivell controlat, però després hi ha un percentatge eh, de, de gent que pateix això que eh, ho porta molt malament perquè els hi condiciona molt eh, a nivell tant laboral com emocional. Eh? Arriba a ser un problema molt greu en la seva vida diària inclús gent que ha de deixar d'anar a la feina perquè s'ha de quedar a casa, perquè aquell pitido és constant, li fa tenir una mala qualitat de vida al cap i a la fi. Oi? Sí, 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 o sigui, et treu la capacitat de concentració, emocionalment hi ha gent que cau en depressió, inclús arriba a tenir una patologia eh, psicològica que té que tratar, que ha de tratar, eh, i sí, es converteix en un problema important. I de fet, això fa molts anys eh, que, eh, que s'estudia i que existeix, i que els metges li donen voltes i els neuròlegs i bueno, a poc a poc es van fent avanços però és un tema complicat de manegar. Eh, de fet, el 100% de la població podríem dir que en algun moment de la seva vida ha tingut això, oi? No? Sí, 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 i no és un tema patològic, és simplement... A veure, què és el sacúfan? El sacúfan són eh, aquest fenomen de sentir un so que no està generat per cap font, cap font externa. Eh? És, un, és un so que t'apareix al cap, al cap i aquí ho té deslocalitzat, ho diu al cap i aquí ho té localitzat amb una orella o amb l'altra, eh, i clar, eh, no, no respon a cap altre estímul extern. Eh? Llavors això, hi ha moltes hipòtesis, han hagut eh, durant molts anys, sen... encara no s'ha trobat exactament l'origen, i per tant encara no s'ha trobat tampoc la solució per controlar-ho definitivament. Eh, el que sí que sap que no és re, normalment no és res eh, preocupant a nivell d'origen ben bé, sinó que és com una mena de resposta del, del servei, del sistema central. Eh? Hi ha algunes teories també que diuen que té un origen Uh, orgànic, en, algun, en alguna anormalitat a, a l'orella, al funcionament de l'orella interna, però no se sap molt bé. Eh? Uh -huh. uh, és una cosa que s'hereda de pares a fills, a nets? Hello. No, normalment no és una cosa, penso jo, eh? això aquí no et puc uh, afirmar 100%, al 100%, eh? però no és una cosa que sigui precisament hereditària. El que sí que va moltes vegades associades a una pèrdua auditiva. Eh? Hi ha pocs casos que ja parlem dels casos en els que estem amb nivells patològics. Eh? Um, hi han hi ha pocs casos que amb per, amb audició normal tenen aquest problema i és més difícil de mànegar aquests casos. Però quan els casos van associats a una pèrdua auditiva, Eh, llavors, lo interessant és que moltes vegades simplement tractant aquesta pèrdua auditiva amb uns audífons, això ajuda molt a, a pal·liar el problema. Eh, de fet, que durant el dia queda molt controlat el... És una miqueta, mira, per, fer, per posar un exemple que a mi m'agrada molt, sobre els sacúfans, eh, el problema dels sacúfans relacionats amb una pèrdua auditiva és com quan tu, tu tens a l'habitació un rellotge que fa tic-tac, tic-tac, però que durant el dia ni t'enteres. Eh? Però arriba la nit i amb el silenci aquell tic-tac se't fica al servei... No et deixa dormir. No et deixa dormir. Jo soc d'aquestes, sí, que em faig de treure fora. Eh? <laughs> Llavors a l'acúfan és el que li passa. Quan sents menys de l'entorn, a l'acúfan està allà donant-te... La brasa, guerra, la brasa. Guerra, guerra, guerra. Si tu amb, la, amb uns audiófons aconsegueixes millorar la teva audi, eh, audició de l'entorn, aquesta molèstia baixa molt i durant el dia ho controles. És a dir, que hi hauria gent que ho té, aquest so, però en el seu dia a dia, xerrant amb la gent, veient la televisió, movent-se, treballant, s'acostuma i és un sorollet que està allà i no molesta, i en altres casos sí que realment els impedeix a moure's, caminar eh, i fer una vida més o menys normal. No? Sí, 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 efectivament. Aquest és el tema. De fet, això que dius tu de fer vida normal encara que el tinguis, aquest és una mica el, diguem la teràpia que es proposa més actualment, eh? és aconseguir controlar el sistema límbic, diguem que t'has de fer amic del teu acufant eh? i viure amb ell amb tota normalitat. És a dir, incorporar-ho al teu dia a dia i no estar pensant per què no marxa aquest soroll i veure-ho com un problema i un enemic, no? Ah, efectivament, perquè si no es realimenta i cada vegada és més eh, preocupant per això el tema de portar audífons quan hi ha una pèrdua auditiva, en el 90% diria jo dels casos que va associat amb pèrdua auditiva, millora moltíssim la, la situació i es controla moltíssim millor. Vosaltres teniu aquí gent que ve per aquest problema dels acufons, eh, m'imagino que hi ha gent de totes les edats, no? Sí, el que passa és que és més en gent gran. Eh? Els petits no acostumen a tenir tants problemes. Jo, jo penso que és més per, per aquest tema de saber controlar el sistema límbic i, i ja saben ignorar-lo, no? d'alguna manera. I és, són més els grans els que tenen aquest problema. És a dir, que una persona que hagués nascut ja amb això o que li hagués aparegut en edats tempranes de la vida potser sí que ho hagués acost hagués acostumat i ho hagués pogut controlar el que això no et molesti, aquest soroll. No? Però si t'apareix quan ja ets adult, llavors sé que és un problema. No? Sí, sí, sí. Realment, mira, que diria, no, no tinc molta constància de... no es parla molt de acúfens en nens mm, uh -huh. perquè no sé dir-te eh? si és perquè realment no existeix o perquè els nens simplement ni ho verbalitzen perquè ho, no, ho tenen com normalitzat. Eh? No, no hi estan pendents. Sí. No? Sí. sí llavors sí que hi ha de, diferents teràpies de fa molts anys sempre s'ha intentat buscar algun tipus de teràpia i els fabricants d'audífons doncs, bueno, donaven una solució que era uns dispositius que es deien enmascaradors que encara avui en dia hi ha cases que ho fan servir, que el que fan és generar un so més fort que intentar tapar el teu so. Eh? El que passa és que això s'ha vist que amb el temps que després té un efecte rebot, llavors no és molt interessant. Nosaltres amb els audífons videx que, que són major bueno, els que fem servir, eh, els que nosaltres adaptem i amb els que creiem força per la seva qualitat, tenen un sistema més específic que és el, que és una teràpia distractora. És un so de fons, una música relaxant que tens de fons que no t’interfereix amb la vida normal i que en els moments de silenci et distreu el teu acufan. Eh? Uh -huh. Això funciona. Va, va, això són per casos ja realment que simplement amb l'amplificació no pots donar prou solució. Eh? Bueno, és com, com portar una mica de música, no? com quan sent. portes els casquitos i vas sentint les cançons i les músiques, però amb un to i amb un volum molt agradable molt i una bé. música que relaxa. Exacte. Sí, de fet, molta gent que té acúfans, la seva solució per la nit és posar-se a la ràdio i dormir amb la ràdio per poder eliminar aquest eh, taladro, diguem, que no els hi deixa viure. Eh? Jo, com a home, el que sí que és important si un té acúfans, primer en el metge, perquè hi ha algun petit percentatge de cúfans que, que són somàtics, que són per les cervicals o en algun cas per un tumor, vull dir, això ho descarten de seguida, fan el TAC, fan les proves mèdiques, i, eh, llavors això és el primer que hi ha que descartar. I una vegada s'ha fet això, eh, si hi ha una pèrdua auditiva, lo interessant és anar a un centre auditiu de, de confiança, un centre audiològic, que provi una solució eh, per aquesta via, perquè normalment milloren molt. en casos difícils, eh, però la majoria sí que es pot millorar molt. Doncs, eh, bueno, hem conegut una miqueta més sobre un tema bastant, com tu deies, no? força desconegut per molta gent que afortunadament no ens hi trobem amb aquesta molèstia constant de sentir un pití d'un sorollet que ens va fent la guitza, no? que ens va molestant nit i dia, no? sobretot a les nits, imagino. Sí, sí, sí. Bueno, és, és un de, dels eh, factors que es que es mesura per saber fins a quin nivell estem en un, una situació crítica. I és per la nit, eh, quan ja realment tens complicacions per dormir, el tema és, és greu, és agut, i llavors hi ha que posar-li alguna solució d'alguna manera, perquè si no és complicat eh, conviure amb sí. això. Doncs moltíssimes gràcies, Lourdes, eh, directora tècnica de Maxoni, una de les cases que tenim a, a Barcelona, més veterana, 50 anys ja tractant a, molta gent a la ciutat, millorant això que és tan important, no? sentir sí. la vida, no? sentir-la, no perdre'ns ni, ni res, ni un detall. No? Efectivament, és una cosa superimportant. A veure, jo era d'un altre sector i quan vaig arribar a aquest sector em vaig donar que realment eh, el que t'arriba no? de, dels nostres pacients és que eh, el sentir-hi bé és tan bàsic per tenir una bona qualitat de vida que hi ha que fer lo impossible per... i la nostra feina és molt gratificant en aquest aspecte. Moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres.